que volem una miqueta és que la gent doncs, no només vingui a la platja a prendre el sol i a mullar-se els peus, sinó que gaudeixi nedant al mar, identificant i descobrint el fons marí. És una activitat no competitiva, és a dir, el que volem és que la gent vagi tranquil·la i faci esport de manera saludable. No donem premi al que arriba primer, sinó que el que volem és que la gent, bueno, sobretot, disfruti. Important per nosaltres és que primer tothom vagi amb boies de seguretat i el que fem també, doncs, durant tot el trajecte, fem diverses parades per retobar-nos tots.